I ara doncs és el torn de fer d'anglès i per fer-ho ens ho va explicar la seva shaker, que és la Cristina Rull. Primer de tot, m'agradaria explicar que ha sigut un repte personal formar part d'aquest equipàs de Shakers, de participar en aquest postgrau. A més, també és un repte avui estar aquí davant de tots vosaltres per exposar el projecte que hem dissenyat. I tots aquests reptes s'acaben compartint amb uns aprenentatges que, com diria en Xavi Marques, són memorables, i donar les gràcies a l'equip directiu i en general a l'Escola FEDAC Anglès per confiar, per la confiança i per donar-me l'oportunitat de ser aquí davant de tots vosaltres d'avui. Ara anem al gra. El projecte que hem prototipat aquest any i que implementarem el curs vinent es diu Ser-hi Més. Aquest projecte, la intenció que té és donar els recursos necessaris, totes les eines i materials per realitzar un acompanyament significatiu a l'alumnat. A més, tot això comportarà augmentar el benestar i el clima dins l'aula i alhora proporcionar i empoderar els alumnes per adquirir tots aquests recursos materials i temporals per ser capaços d'identificar les seves emocions, gestionar-les i amb tot això augmentar la seva autonomia. Totes aquestes intencions tenim molt clar una de les necessitats de l'equip de docents, que era la que necessitaven uns recursos i unes eines molt pautades, juntament amb una temporalització i una organització molt clara per poder dur a terme aquest projecte. L'origen d'aquest projecte va ser la preocupació davant del mal comportament dels alumnes, davant la falta d'hàbits dels alumnes en qüestió i el poc aprofitament que s'estava realitzant de les tutories individualitzades. A partir d'aquí vam fer una fase d'entrevistes, entrevistes a docents, entrevistes d'alumnes, per empatitzar i saber conèixer quina era la visió que tenien davant d'aquestes necessitats, d'aquestes preocupacions. D'aquí en vam treure uns insights i vam saber detectar la necessitat. A través d'una fase d'ideació, on vam fer evidències i impactes d'aquestes necessitats existents, vam crear OKRs per donar resposta a aquestes necessitats. Els OKRs són objectius i els resultats claus que ens ajudaran a evidenciar que hem assolit aquests objectius. Aquests 4 blocs que veieu aquí són els OKRs que hem creat per donar resposta a les necessitats i el que tenen en comú tots és que busquen la implicació dels 3 grans pilars de l'educació, que són família, escola i alumne. Finalment, i que tot aquest procés ha vingut acompanyat d'uns grans aprenentatges, que aquests aprenentatges també ens poden servir de cara a aplicar futurs projectes. Un seria la importància de l'equip, d'empatitzar, de donar veu a tots els membres del claustre. Si aconseguim aquesta part, aconseguirem compartir significats, generar una mirada compartida i que se sentin plenament involucrats en el projecte. Tenir clar que els canvis no són sostenibles si no tenim clar què és el que volem aconseguir, per tant és important tenir un full de ruta compartit i ben definit. L'idea de canvi no ens pot venir imposada, sinó que hem de veure el problema i aquest problema ser capaços de convertir-lo en una necessitat, que l'entusiasme i l'emoció són contagiosos, i aquí és una gran feina que hem fet els Shakers, que l'emoció, quan se'ns veuen brillar els ulls, són coses que s'encomanen, i finalment que amb tot aquest procés aconseguirem empoderar a tots els membres del claustre. Gràcies a tots.